Dins de la pàgina web del Departament d'Agricultura, durant la campanya d'un, hi ha un destacat sobre declaració única agrària. Aquest és l'apartat de la d'un dintre de la web del Departament, on hi ha els diversos aspectes de la d'un explicats. En aquest cas, aquí a la dreta, hi ha aplicacions informàtiques, des d'on ens podem descarregar l'aplicació d'un 2015. El desarem en el nostre ordinador un cop descarregat executarem per instal·lar. Un cop instal·lada l'aplicació d'un, al vostre escriptori apareixerà aquesta icona. Si hi ha actualitzacions pendents us ho dirà i sempre heu d'instal·lar les actualitzacions pendents. Aquest procés pot trigar uns quants minuts en funció del pes de la descàrrega de l'actualització. Aquesta és la primera actualització. Com que hem instal·lat l'aplicació i hi ha diverses actualitzacions pendents, haurem de fer aquest procés diverses vegades. En aquest cas hi havia 5 actualitzacions pendents i aquesta és la darrera. El primer cop que obriu l'aplicació us apareix aquesta finestra. Per defecte s'obre la pestanya Entitat. Això només ho han d'omplir en el cas d'entitats col·laboradores de la DUN. En aquest exemple farem la declaració com a declarant particular, per tant anem a la pestanya Persona. En cas que féssiu la DUN l'any anterior, podeu descarregar-vos el vostre retorn de dades d'internet amb l'usuari i la clau que se us haurà informat en la carta d'inici de campanya. En aquest exemple farem la DUN des de 0 com a nous declarants, per tant direm no. Cal que ompliu les vostres dades. En aquest exemple amb un NIF i un nom ficticis. I l'adreça del Departament d'Agricultura. En el cas de nous declarants, cal que sol·licitin que se'ls obri una bústia TRF al Departament d'Agricultura. Amb l'usuari i la contrasenya que els hauran informat, cal que els omplin en aquest apartat de control accés tramesa. Això és important perquè és la vostra signatura a l'hora de fer la tramesa de dades.
a la part inferior de la finestra hi ha certes configuracions. És important que les mantingueu tal i com venen per defecte. En aquest cas, per defecte, l'aplicació desa els PDFs que genera automàticament en una carpeta a la unitat C. Això és així perquè normalment tots els equips el seu disc dur local és el C. En el cas d'aquest equip no és així i per tant ve desmarcat. És molt important que sempre estigui marcada la casella de generació de documents PDF i en aquest cas haurem d'indicar-li la ruta a la carpeta on els ha de desar. En aquest cas és a la unitat D, carpeta d'un 2015, fitxers PDF. Comproveu sempre que estan aquestes caselles activades, també la de descàrrega automàtica. Com hem vist al principi, quan s'obre l'aplicació comprova si hi ha descàrregues d'actualitzacions pendents. Si no tinguéssiu aquesta casella marcada, l'aplicació no ho comprovaria i podríeu estar treballant amb una versió desfasada. És molt important sempre marcar la casella de descàrrega automàtica. Un cop haguem omplert amb les nostres dades aquesta finestra i haguem comprovat que la configuració estigui correcta, podem comprovar les connexions. Aquesta utilitat comprova que l'aplicació pugui sortir a internet i connectar-se, entre d'altres, amb el croquis, SIGPAC i l'enviament de fitxers a l'aplicació TRF. En aquest exemple, com que hem posat un NIF fictici i una contrasenya fictícia també, a l'enviament a tramesa d'ARTRF apareix aquest missatge d'advertència perquè no ho reconeix com un usuari vàlid. En el cas que hagueu omplert amb l'usuari i contrasenya informats pel departament, aquí us apareixerà també OK.